Hola, amants de l'art romànic. Durro és un poble del terme municipal de la Vall de Boí i de l'entitat municipal descentralitzada de Durro i Saraís, ja que l'antic terme comprenia el llogarret de Saraís a la comarca de l'Alta Ribagorça. Fins al 1965 havia estat municipi independent quan fou unit a Barruera i ja en la nova unitat administrativa canvià el nom al 1996 pel de la Vall de Boí. El 2019 tenia 82 habitants. Durro es troba enlairat a 1.386 metres d'altitud damunt la riba dreta del riuet de Durro, afluent del Barranc Gros, que alhora desguassa per l'esquerra de la Noguera de Tor. S'hi arriba per una carretera asfaltada que surt de Barruera, creua el riu i s'enfila per la costa de forma serpentina. Tot i que no té estructura de poble clos, bona part de les cases actuals serven elements, tipus parets, cantoneres, etc., de clara factura medieval, que confereix a tot el poble un aspecte antic, malgrat les nombroses restauracions de cases de què ha estat objecte els darrers anys. Va ser un dels pobles més importants de la Vall de Boí. Segons Joan Coromines, Durro és un dels molts topònims d'arrel basca que hi ha al Pirineu. En aquest cas, però, amb un element romànic, ad urro en seria l'origen. La preposició llatina que expressa direcció més l'ètim basc urro, lluny. Així, Durro significaria cap a lluny, possiblement fent referència a l'apartat que queda Durro de les vies de comunicació del fons de la vall. La vila de Durro es documenta per primera vegada a la segona meitat del segle XI en els convenis i pactes feudals fets entre les dues branques comtals de Pallars, que portaren a la divisió del comtat, fets que es va registrar a la segona meitat del segle XI, entre 1064 i 1067. En aquests documents es reconeixia Durro com a possessió del comte Ramon IV de Pallars-Jussà, a qui, uns anys després, el 1070, els homes de la Vall de Boí, inclòs Durro, van fer jurament de fidelitat. A principis del segle XII, la família dels Arill dominava bona part de la Vall de Boí i el seu entorn i les esglésies i parròquies depenien del bisbat de Roda. El castell de Durro, esmentat ja el 1154, era situat molt enlairat damunt del poble actual, al lloc encara conegut com el Tossal del Castell. No en queda cap resta, però. El nom de Tossal del Castell encara recorda el seu emplaçament. Els drets de lleuda, és un impost que gravava l'entrada de mercaderies a les ciutats i viles on hi havia mercat, i de becatge, consignats al capbreu llevador de la baronia d'Arill del 1393, demostren la funció primordial d'aquesta fortalesa, la vigilància dels colls de la serra del Corronco de Durro que donaven accés a la Vall de Boí des d'altres llocs de la baronia. Recordem que llevador de comptes era un document fet per un senyor que incluïa una llista de les rendes que havia de cobrar i els capbreus són una continuació dels llevadors de comptes, un document on els emfiteutes o els pagesos tenidors esmenten els béns que tenen per un senyor fent menció de les característiques d'aquests béns, de llurs afrontacions, del que paguen per tenir-los i de quan han de fer aquest pagament. A mitjan segle XII ja devia ser bastit i terminat el castell de Durro, puig que apareix en els testaments del comte Arnau Mir, del 1154 i el 1171. La senyoria passaria als Bellera i finalment als Arill mitjançant el matrimoni, al principi del segle XIII, entre Guillem II de Bellera i Arsenda d'Arill. Tradicionalment, Durro era el primer lloc en importància de la Vall de Boí, gairebé el 30% de la població. Els primers fogatjaments li donen només 12 focs, però ja el 1393 hi consigna 56 focs o cases habitades.
Pel conveni del 1140, la parròquia de Durro es desvinculà del bisbat de Roda i s'integrà, com la resta de la vall de Boí, al bisbat d'Urgell, on gaudia d'un règim específic d'autogovern basat en el sistema de les correctories. Aquesta organització es comprova per primera vegada en la visita papal del 1373, en què, entre els sacerdots de la vall, s'esmenta el vicari de Durro, anomenat Pere Amigó, que era el corrector de l'església que aquell any tenia a càrrec seu la cura d'ànimes de la parròquia. Així mateix, hi ha notícia que l'any 1399 es conferí una portionem de l'església de Durro a un prevere nascut allà, que així passava a ésser corrector o porcioner. Un porcioner és un canonge, monjo, beneficiat i algunes vegades simple laic, que té dret a una part d'aliments o de vestuari dels béns comuns d'una comunitat, especialment sacerdot o beneficiat, que, per l'acte de fundació del monestir, catedral o col·legiata, consta que té dret a les porcions o repartiments comuns. Durro era el lloc on hi havia més correctors de la vall. El 1566 eren 10, més 2 d'absents. Fins i tot el registre del 1723 diu que a Durro el nombre de correctors era il·limitat i que tots els fills del poble que tenien l'edat i la idoneïtat i ho volien eren presentats pels regidors. El cas de Durro il·lustra de manera especial el fet que moltes vegades les rendes d'aquestes correctories eren insuficients, bé que no eren incompatibles amb oficis o beneficis que exigissin la residència en un altre lloc, al santuari de Caldes, per exemple, o fora de la vall. Encara al segle XIX, Madoz explica el funcionament d'aquest sistema a Durro on hi havia un vicari i 3 beneficiats. Fins al 1831, any d'extinció dels senyorius, Durro pertangué, com tota la vall de Boí, als barons, després comtes, d'Arill. Pasqual Madoz, en el seu Diccionario Geográfico del 1849, parla de Durro. S'hi pot llegir que el lloc està situat en el vessant sud d'una muntanya anomenada de la Mosquera. El combaten tots els vents, llevats el del nord, dels quals la recera la muntanya esmentada. El clima és fred i saludable, però s'hi pateixen dolors reumàtics i erisipeles. Tenia 22 cases unides i d'una sola planta, a l'interior de fusta i generalment brutes. Els carrers també eren bruts, costeruts i sense empedrar. Hi havia casa de la vila i presó, escola de primeres lletres d'una fundació particular que té una casa i un prat contigu anomenats de Santa Cecília. L'església parroquial, dedicada a la Nativitat de Nostra Senyora, tenia rector i 3 capellans beneficiats, amb la característica que havien de ser tots fills de la vall de Boí i es cobreixen per concurs. Al costat del poble hi ha una font de bona qualitat, al costat de la qual hi havia el cementiri del poble. A un quart d'hora hi ha l'ermita de Sant Quirc. En el poble i els seus voltants hi havia molts corrals per al bestiar que s'hi pasturava. També hi ha el barranc de Ginebrell que porta poca aigua, però s'aprofita per als prats i per a un molí fariner. El terreny era majoritàriament muntanyós, aspre, trencat i de mala qualitat, tot i que hi havia una petita part plana de qualitat mitjana. Era costum artigar el bosc per fer-ne camps de conreu per a gra o patates que s'abandonaven al cap d'uns anys. Els boscos eren de pins i avets, que s'aprofiten per a llenya o fusta per a la construcció, i també s'hi trobaven nogueres, roures i moltes bardisses. Hi ha mineral de ferro i de plom, però no s'aprofita. S'hi produïa sègol, una mica d'ordi i civada i patates. A l'estiu s'hi mantenien fins a 1.500 ovelles que donaven l'any 100 robes de llana. Hi havia bous, mules i ases per a les feines del camp i s'hi criaven eugues. La cacera era de perdius, llebres, guatlles i alguns animals perjudicials. Hi havia un molí fariner i s'exportava una part del que es produïa. En canvi, s'importava vi, aiguardent i oli que es duien de la Conca de Tremp i de l'Aragó.
El poble tenia en aquell moment 21 veïns, és a dir, caps de casa, i 127 ànimes, és a dir, habitants. L'església de la Nativitat de la Mare de Déu de Durro és l'església parroquial romànica que va ser declarada monument històric o artístic l'any 1980 i poc després, l'any 1983, fou restaurada pel Servei del Patrimoni Arquitectònic de la Generalitat de Catalunya. Va ser declarada Bé Cultural d'Interès Nacional l'any 1991 o Patrimoni de la Humanitat per la UNESCO el 30 de novembre del 2000. L'any 1994 es va restaurar el campanar i el 2000 es van iniciar les tasques de restauració de l'església i dels seus béns mobles que van acabar a finals de l'any 2003. L'església de la Nativitat és una de les més grans de la vall, de ben segur gràcies a la importància i riquesa que tenia el poble de Durro en aquells temps. Ha patit transformacions serioses al llarg de la seva història. Des dels segles XII i XIII no es compta amb una cronologia precisa sobre aquestes modificacions. Hi ha molts dubtes sobre la seva disposició primitiva. És un edifici de notables proporcions, compost per una única nau, llarga i estreta, que havia estat capçada vers llevant per un absis semicircular eliminat al segle XVIII i substituït per un cos d'edifici de planta semitrapezoidal que fa les funcions de sagristia. Actualment, doncs, la nau és coronada per una sagristia d'època barroca que ocupa el lloc de l'absis. Aquesta sagristia, pel que sembla, fou bastida, si més no en part, amb els carreus de l'absis prèviament enderrocat, entre els quals n'hi ha uns que destaquen perquè tenen elements esculpits, especialment un arquet amb un cap petitó perfectament definit. De l'absis sud desaparegut, queda empremta del perfil de la seva embocadura al mur est de la planta baixa de la torre. I de l'absis central, amputat, permet encara veure part de la seva factura llombarda al costat sud, a base d'una sèrie d'arquets secs recolzats en mènsules senzilles. La nau és coberta amb una volta de canó de mig punt, de perfil lleugerament apuntat, probablement fruit d'una reforma del segle XIII, dividida en quatre trams per arcs torals, que es recolzen sobre uns ressalts encastats als murs perimetrals. A l'exterior, l'estructura de l'església es complica amb la incorporació d'un porxo o porxada, com a arill de vall, i obert a l'extrem occidental, edificat segurament a finals del segle XII, ja que s'observa que els carreus són més petits que els de l'església, i això fa suposar que es va edificar posteriorment i està sostingut per tres arcades estès al llarg del mur meridional, on, a l'extrem de llevant, es lliura el braç sud d'un transsepte que ocupa l'àmbit de l'últim arc del porxo. Sota l'embigat que el cobreix, corre una cornisa decorada amb escacat. L'extrem oriental del porxo està ocupat per una capella coberta amb cúpula, afegida en data desconeguda. El porxo presenta unes característiques constructives que l'emparenten amb l'obra de Sant Romà de Casós, de Sant Climent d'Iran o de la propera capella de Sant Quirc de Durro. Sembla raonable suposar que l'edificació del porxo fou contemporània de la construcció de la volta de la nau i anterior a la substitució de l'absis primitiu del transsepte. Del transsepte, doncs, només es conserva una part del braç sud que s'ha convertit en una capella lateral. L'església té dues entrades, una més senzilla, oberta amb un arc de mig punt a la façana nord, i l'entrada principal a la façana sud. La porta d'accés que s'obre al mur sud, dins del porxo, és feta amb un arc de mig punt decorada per dues arquivoltes en degradació, sostingudes per quatre columnes amb capitells decorats amb relleus de motius vegetals i zoomòrfics. Per sobre dels dos arcs hi ha un arc que deriva del guardapols, tot i que la seva funció és únicament ornamental.
Tot aquest conjunt està envoltat per un fris amb motius d'escacs com el que recorre tota la llargària de la nau. Els batents de la porta d'entrada de l'església de Durro tenen un forrellat de ferro forjat de factura medieval. Consta d'una barra o passador decorat amb un escamat o reticulat i acabat en cap d'animal no gaire definit, tot i que la decoració esmentada recorda el cos d'una serp o del maligne, personatge força representat en la iconografia medieval. També les anelles per les quals llisca el passador són decorades a base de línies, reticulat i puntejat. El més interessant d'aquest conjunt és la decoració gairebé imperceptible de la planxa que reforça el pany. Subjectada al batent mitjançant quatre claus en funció també decorativa, disposats a cada angle, i gairebé una desena més per a fixar-la, la planxa que reforça el pany està decorada amb elements geomètrics d'on sobresurten quatre estructures que en recorden la silueta de castells medievals. Al centre hi ha una figura humana, un castell que envolta el pany, decorat amb reticulats puntejats i amb una mena d'element vegetal que la corona, i un parell d'animals que semblen cavalls, tot un conjunt que recorda a una escena de cavalleria medieval. Al seu costat, un personatge roman dempeus i toca la torre amb la mà. Al damunt d'aquest resta una altra figura humana mig esborrada i sota el reforç de ferro en forma de V baixa, també decorat amb reticulat, trobem el que sembla un quadrúpede. Totes les figures recorden altres conjunts de grafits de context cavalleresc i potser cortesà, propi d'un moment ja força avançat de l'edat mitjana, probablement del segle XIV. La resta del forrellat només consta d'una anella o picaporta decorada amb bandes i reticulats puntejats i algunes planxes que cargolen als extrems que són de factura posterior. Per sobre de l'arc derivat del guardapols, just sobre la línia corresponent a la clau de l'arc de la porta, hi ha un crismó treballat en baix relleu. La imatge del crismó, o monograma de Crist, és formada pels caràcters X i P, que són les dues primeres lletres gregues del nom de Crist, del grec antic Christos, i les lletres A, alfa, i O, omega, com a principi i fi de totes les coses que representa la figura de Crist. Els quatre caràcters en combinació són inscrits per un cercle. I aquest cercle és alhora inscrit per un quadrat, els espais lliures del qual són ocupats per quatre figures. Dos ocells afrontats ocupen els carcanyols superiors, tot recordant compositivament el tema iconogràfic d'origen paleocristià dels paons bevent de la font de la vida. Els carcanyols inferiors són ocupats per dos animals, un bou i potser un lleó, que podrien simbolitzar dos dels quatre evangelistes. La resta dels espais lliures, franges verticals del quadrat entre els animals superiors i els inferiors, és ornada per elements florals o vegetals que es tornen a repetir en els capitells de la portada. Aquests capitells, quatre en total, presenten una decoració força senzilla i malmesa per les restes de guix que amaguen els detalls del relleu. Els dos externs són decorats per fulles força estilitzades que recorden, simplement, l'ús de fulles d'acant en la decoració del capitell clàssic. Un d'ells, el del brancal de ponent, és coronat per un cimaci ornat per una sanefa escacada. Els dos capitells interns presenten, bàsicament, figures d'animals contraposades que s'ajunten als angles. Recorden, tot i el mal estat en què es conserven, les composicions més clàssiques del romànic rossellonès a base de figures lleonines contraposades i en actituds diverses. El capitell de la banda de ponent presenta a la cara externa un quadrúpede que recorda la figura d'un ase, mentre que a la cara interna presenta un rostre humà al centre, ocupant el lloc del dau central, fet que també és usual en tota l'escultura de tradició rossellonesa i les restes del que potser
era una altra quadrúpeda. La parella d'animals, doncs, es presentaria afrontada i alçant una pota davantera cap a l'angle. El capitell de la banda de llevant, en canvi, sembla presentar una parella de lleons, oposats i girant el cap vers l'angle, tot flanquejant un vegetal derivant de l'acant que ocupa l'angle. La part alta del tambor d'aquests dos capitells figurats, que es confon amb el que pot ser el cimaci, és decorada mitjançant una sanefa de fulles entrellaçades semblants a les del crismó i, en el cas del capitell de ponent, recolzada sobre una mena de motllura trenada. El collarí dels dos capitells amb decoració vegetal és llis, mentre que el dels dos figurats és torçat. Cal dir que, si bé en conjunt la portada de Durro és força semblant a la de Coll, aquesta és superior pel que fa a l'escultura, tant en factura com en repertori iconogràfic i ornamental. Al mur nord, prop de l'angle nord-oest, hi ha l'altra porta, llisa, sense decoració. En aquest mur nord s'obren dues capelles gòtiques cobertes amb volta de creueria i al seu costat, a l'angle nord-est, s'alça el campanar de torre, modificat posteriorment, que no segueix la proporció esvelta dels campanars de la vall. La base del campanar forma el braç nord del transsepte, on ha desaparegut l'absis, del qual queda l'arc d'obertura al mur de llevant del campanar. Aquest campanar, erigit a l'inici del mur nord, prop de la capçalera, és constituït per una torre de planta quadrada, originada a partir d'una socolada llisa, sobre la qual se sobreposen cinc pisos, tot i que el darrer, que acaba amb una coberta piramidal de pissarra, ha estat escapçat per la meitat. La separació entre els pisos, seguint els esquemes decoratius de les esglésies de la Vall de Boí, és determinada per arcuacions cegues desenrotllades sota frisos de dents de serra. Dissortadament, aquest campanar va sofrir, a més de l'escapçament, un seguit de transformacions que van comportar l'aparedament dels finestrals del primer pis i del segon, avui oberts, però després de la restauració de què ha estat objecte, i la substitució dels finestrals romànics geminats per uns altres d'ogivals al tercer pis i al quart. Així mateix, l'accés primitiu que comunicava amb la nau fou obturat per un mur on s'obrí una porta. Una de les particularitats d'aquest campanar és que té ornamentació llombarda, dents de serra i arcuacions cegues, també a l'interior. Tot el conjunt, llevat del campanar que té una coberta apiramidada, és abrigat amb una teulada de doble pendent, recoberta amb llicorelles que abraça també el porxo. La façana occidental als peus del temple és completament llisa, només interrompuda per una obertura molt modificada en èpoques posteriors. Coronant el mur de ponent, podem veure dos pilars troncats que corresponien a una probable espadanya avui desapareguda. El temple és il·luminat pràcticament per un sol vitrall situat a la capella lateral sud, atès que la nau només té un finestral central obert al mur de ponent, de doble esqueixada i arc de mig punt. A l'interior hi trobem un espai formant dues capelles amb voltes d'ogiva, afegides al segle XVI i comunicades com si fos una segona nau, una decorada amb l'altar del Roser del segle XVII i l'altra amb el del Sant Crist del segle XVIII. Al mur sud es conserva una arcada a sota de la qual hi ha l'altar de Sant Antoni del segle XVIII. A la capella amb coberta de cúpula hi trobem l'altar de Sant Joan també del segle XVIII. I l'altar major del segle XIX és presidit per les imatges de la Mare de Déu, Josep de Natzaret i Sant Joaquim. L'aparell, fet amb carreuons de mides mitjanes, molt ben treballats, segueix l'habitual disposició de filades horitzontals, en aquest cas perfectament ordenades. Les combinacions ornamentals, com també el repertori floral o vegetal emprat en tota la decoració descrita, juntament amb la utilització
d'un repertori d'imatges clàssic en el romànic que ha perdut el sentit de la seva simbologia i composició, fan pensar que ens trobem davant un conjunt força tardà, corresponent probablement a mitjan segle XIII. El Museu Nacional d'Art de Catalunya conserva una talla de fusta de la Mare de Déu procedent de l'església de Durro. Aquesta imatge, sens dubte, formava part d'un davallament, ja que és molt semblant a les d'Arill, la Vall i de Taüll. Tot i que li manca una part del braç esquerre i totes dues mans, està ben conservada. La resta del grup s'ha perdut, però es coneix la figura de Crist, desaparegut el 1936, per una fotografia. També es devia conservar, fins a temps recents, la figura de Josep d'Arimatea, que col·locava la mà sobre el costellam de Crist, com en altres grups semblants. La tija, que encara es pot veure a la peanya de la Mare de Déu, permet pensar en una disposició semblant a la que mostra el davallament de Sant Joan de les Abadesses, amb Maria a la dreta de Josep d'Arimatea. Tanmateix, la mida més petita de les figures, fan 173 per 51 centímetres, indica que podrien haver estat alineades en una viga damunt de l'altar o a l'entrada del cor. La imatge de la Mare de Déu, tallada en fusta de til·ler, no conserva les mans ni tampoc el braç esquerre, com hem dit. Posteriorment, s'hi va afegir part del peu dret. L'escultura, que reposa sobre una peanya, era policromada, com mostra la pintura encara visible a la part baixa de la túnica. La forma del vestit, incloent-hi el tocat adornat amb cercle i entrellaçat, és, en tot, semblant a altres imatges de Maria que s'han trobat per la mateixa zona. Aquesta talla pertany a un grup d'escultures exponents d'una escola de tallistes que manifesta amb claredat els estilemes romànics i l'evolució a què poden arribar amb la repetició d'esquemes establerts tant en el domini de la concepció de l'anatomia humana com en l'acoblament de les figures, tot plegat a més d'un cert detallisme en la resolució formal dels problemes que presenta el mateix treball de talla. Les quatre imatges de Maria procedents de davallaments catalans són totes molt semblants i només es diferencien per alguns detalls del vestit, cosa que ha permès diferenciar dos grups segons la disposició de la túnica i la caiguda del mantell. La de Durro es relaciona amb els d'Arill, la Vall i de Taüll. La comparació estilística amb els seus exemples més propers mostra una concepció semblant a la d'Arill, que s'ha suposat que era de la mateixa època i, per a alguns, de la mateixa mà. Això no obstant, atès el concepte més avançat en el desenvolupament de l'anatomia i la menor rigidesa plàstica en l'articulació de l'esquema inicial comú, la Mare de Déu de Durro deu pertànyer a un estadi més tardà de la producció del taller. S'accepta, generalment, l'existència de l'esmentat taller a la Ribagorça treballant durant el segle XII i la primera meitat del segle XIII. Però és molt difícil precisar-ne l'origen, l'abast del seu desenvolupament i la difusió del seu estil. S'ha assenyalat repetidament que aquest taller se situa en una zona on pràcticament no hi ha escultura monumental, de manera que la comparació estilística no és possible. A més, no s'ha conservat cap davallament realitzat en pedra i per això no es pot entroncar l'estil dels tallistes amb el d'altres corrents d'escultura que recorren el Principat durant el segle XII. A tot això, encara caldria afegir la dificultat d'atribuir a un sol taller l'elevat nombre d'obres que, malgrat les pèrdues, existiren indubtablement. Una qüestió diferent és la de precisar en quin moment del segle XII el taller té la producció més nombrosa i quina podria ser la relativa seqüència d'aquestes obres. Kingsley Porter crida l'atenció sobre algunes coincidències entre les verges d'aquests davallaments
i la representada en el semicilindre de l'absis de Sant Climent de Taüll. D'una banda, la posició vertical de l'avantbraç esquerre i la mà alçada amb el palmell girat cap als fidels, i de l'altra, la còfia que cobreix el cap amb el mateix anell per a recollir els entrellaçats, és idèntic en totes les imatges i a l'esmentada de l'absis de Sant Climent. Porter va concloure que aquestes imatges havien estat realitzades en la mateixa època que les pintures o molt poc després, i són el reflex de l'eclosió artística que es produeix a les valls pirinenques pels vols de l'any 1123. La majoria dels autors, amb algunes excepcions, segueixen aquesta opinió. És arriscat, tanmateix, proposar una datació concreta per als davallaments pirinencs, no sols per les dificultats comentades abans, sinó també perquè es deriven d'un art tancat en si mateix en un espai geogràfic molt limitat i relativament estancat en el temps, com ho demostra l'exemple del Cris de Perves, de factura molt semblant a d'altres d'anteriors, però ja del segle XIII. L'arcaisme que presenten totes aquestes obres no és signe d'antiguitat. La Mare de Déu de Durro, segurament de l'escola d'Arill, pot ser del tercer quart del segle XII o posterior.